El ripollès Joan Vilalta i Boix va morir ahir diumenge. Vilalta va acumular un llarg currículum en la seva extensa trajectòria pública. Destaca la seva etapa com a president de la Unió Intersectorial Empresarial del Ripollès, càrrec que va assumir del 1982 al 2011 i com a màxim responsable de l'Associació Transpirinenca. També va ser vocal de la Junta Directiva de la Federació d'Organitzacions Empresarials de Girona. L'any 2013 va ser guardonat per la JNC amb el Premi Compromís al Ripollès. Nosaltres des de l'OIR en tenim un sentiment especial de pèrdua, perquè en Joan va ser el fundador d'aquesta casa, va ser l'ànima de que aquesta nostra associació patronal doncs, realment tingués la vida i en aquest moment la representativitat que té, i per descomptat doncs, tenim una mica de sensació d'orfandat amb aquesta pèrdua que tenim d'en Joan Vilalta. No? La nostra comarca va fer tot el que va estar al seu abast, va ser un home que tenia moltíssimes relacions, va ser un home d'un treball infatigable durant molts anys, apreciat i reconegut en totes les institucions, de la Diputació, la Cambra de Comerç, però també el Govern català, va ser un home que va estar al Departament de Transports i Comunicacions. Gaudir de el que ell ens ha pogut aportar i d'alguna manera estimulants amb el seu exemple per continuar treballant. En els últims anys, Vilalta va ser el representant de la Cambra de Comerç de Girona a la comarca. Des de l'any 91, que era membre de la Cambra de Comerç, i ara era delegat de la Càmera aquí a Girona. Per tant, fixeu-vos bé, els anys, jo fa més anys que hi soc, però sempre havíem estat junts. Però és que abans havíem estat junts també a l'Associació de Transports, que jo havia sigut president i ell estava a la Junta amb mi. Havíem estat treballant per l'Associació de Transports moltíssim, havíem anat a Madrid moltes vegades tots dos, vull dir que jo tinc un record enorme d'ell. Després va ser president de la Confederació Catalana de Transports, perquè el vam apoyar perquè ho fos ell, perquè fos un de Girona, no un de Barcelona, com sempre, i va ser ell el president. Bueno, i després vam muntar la patronal gironina tots junts, érem sis els fundadors, ell i jo som fundadors, perquè veieu la relació que teníem. Sí, a la FUEC, ell va estar membres de Foment, jo també hi vaig ser-hi, vam existir a molts llocs, a molts. La veritat és que el trobaré molt a faltar, perquè és una persona admirable. El tanatori de Ripoll ha confirmat que demà tindrà lloc una celebració privada a les seves instal·lacions a les 12 del migdia. Dissabte hi haurà una missa en el seu record al monestir de Santa Maria a 11:15 del matí. Joan Vilalta sempre va ser un gran col·laborador de tots els mitjans de Corissa Media Group, des del setmanari amb els seus articles d'opinió, a la televisió amb una participació regular, a les tertúlies d'actualitat.